que sigui no arriba als mínims, se n'hi posen uns altres. Que sí, que em sembla bé, però... I què si no fa batxillerat? Pot fer un cicle formatiu. I què és un cicle formatiu? FP? Uf. Ah, ets el típic pare antiquat que pensa que la formació professional és de fracassats, oi? Un cicle formatiu és un camí com un altre per estudiar el que t'agrada, i punt. Ja està bé de presentar el batxillerat com l'únic camí a seguir si es vol estudiar. La nostra actitud canvia tot el que fem. Tria un camí que t'apassioni. Dedica't a allò que t'agrada. Fes un gir de 174 graus amb la formació professional inicial. Una opció formativa de qualitat. Pràctica i flexible En centres formatius acreditats Al nostre país i a l'estranger. per aconseguir el futur que vulguis. Descobreix els 174 graus de formació professional. també en la seva modalitat dual A fp.gencat.cat I fes un gir al teu futur. futur. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.